acte d'inauguració del curs acadèmic 2015-2016 de la Universitat d'Andorra. Els universitaris sou una part molt activa de la nostra parròquia. La vostra dedicació, la vostra feina i el compromís amb la institució ens ha permès arribar on som avui i ens permet estar confiats que podem anar encara molt més enllà en els anys futurs. Tots hem de ser conscients que la inversió més important que podem fer per les futures generacions, per a vosaltres, és invertir en el món acadèmic. Declaro, doncs, l'obertura del curs acadèmic. Moltes gràcies. Viva ta acadèmia, viva professores, viva ta acadèmia, viva professores, viva mi.